Soc a Roma de visita a una casa molt especial. M'han dit que no vingui molt carregat, que aquí hi tindré de tot. Però ja que estava a Roma, he aprofitat per anar de botigues i comprar 4 detallets. ¡Ah! ¡Albertiomi! ¿Cómo estáis? Sa santidad está el guiti, pero vaya a despertarli. No si disperta. Té il sogno molto profondi. Sa santedat, veig que també es lleva tard com mossèn Ballarí. Mossèn Ballarí? El de mossèn Tronxi? Que el coneix? No, no sé qui és. Que graciós, en Tronxi. Cada dia, el Sant Pare escriu una estona amb un Montecristo a la boca i una ploma a la mà. De vegades ho fa al revés, però es crema els dits i li queda la boca negra. Què escriu? Un agraïment al manifest catalanista? No, escribo el sermón que diré a la missa de la Sagrada Família de Barcelona. Puc? Sí. A veure, si feu servir preservatius, anireu a l'infern. I ja està? No dirà alguna cosa més propera als catalans? I si correu a més de 80, també. Però no dirà res de la Sagrada Família? La Sagrada Família és una mona de Pasqua. Perdoneu, però algú havia de dir. Aquest tros no té res a veure amb la resta, però tots els programes surto fent footing. He pensat que aquest era un bon moment. M'acomiado del Sant Pare. Em pensava que seria un espai fred i distant, però hi he trobat un ambient molt familiar i ple d'escalfor. Sa santedat! El puro! Fuoqui! Fuoqui! Flavia!